Senyor president, des de Compromís, en aquesta ocasió volem preguntar-li per la seva valoració, la valoració que fa el Consell sobre que el Consell de Rajoy hagi d'ajornar novament la reforma del sistema de finançament. Recordem-ho, el sistema de finançament està caducat des de 2014, no ho diem nosaltres, ho diu la LOFCA, la Llei de Finançament de les Comunitats Autònomes, i el govern del Partit Popular d'Espanya, el govern del Partit Popular governa Espanya des de 2011, que són uns quants anys, molts d'ells en majoria absoluta. Però més que majoria absoluta, podríem qualificar aquest període amb una paraula ben valenciana. Podríem dir que aquests han sigut 6 anys de melsa absoluta. Perquè no hi ha una altra manera de dir-ho, senyor president. El govern de la melsa sempre té una excusa o una altra per a discriminar els valencians. En un primer moment van dir que era culpa que no se reformava el sistema de finançament per la crisi. Com si els valencians o la Generalitat no hagueren patit la crisi. I això és una altra. Un sistema de finançament, senyor president, ha de servir tant quan hi ha diners com quan no hi ha diners. Ha de repartir els recursos de manera justa quan hi ha diners i quan no hi ha diners. Perquè si no, el que ens estan dient és que només tindrem els diners que ens pertoquen quan al govern central li sobren els diners. I els hem de dir que l'Estat no és l'únic. Les comunitats autònomes també som Estat. No són colònies. I no entendre això és la font de molts dels mals que patim avui en dia. Però bé, després van dir que s'havia acabat la crisi, que en 2014 s'havia acabat la crisi. I bueno, si diuen que s'ha acabat la crisi, el que podem esperar és que facin una reforma del sistema de finançament, perquè ja s'havia acabat la seva excusa. Però no. Ara l'excusa és una altra. Ara l'excusa és Catalunya. Quan s'aclare aquello, entonces el govern de Rajoy diu que tocarà el finançament. I mentrestant els valencians assistem tractats com una colònia, perquè només les colònies, només a les colònies passa el que passa així, que sent pobres paguem en lloc de rebre. Però tranquils, que segons Montoro el que fem així és plorar. No, senyor, el que no han fet és comprendre el que passa així. El que passa és que ens hem cansat de pagar i de callar. Senyor president, el pròxim novembre milers de valencians i valencianes eixirem als carrers per reclamar ni més ni menys que un tracte just. I estarà qui vulga estar. No ens sorprèn que el Partit Popular no vingui a aquesta manifestació, que no vulgui eixir al carrer, però ens entristeix. Ens entristeix com també lamentem que hagi de passar de signar una declaració institucional històrica en aquestes Corts a actuar com a representant del senyor Montoro en la nostra terra. Nosaltres continuem on hem estat sempre, en aquestes tres reivindicacions bàsiques que hem aprovat per unanimitat en aquest Parlament. Revisió immediata del sistema de finançament, inversions dignes i que ens paguen el deute històric generat per l'infrafinançament. Som conscients que aquest deute té una part generada per l'infrafinançament, però també té una part generada pels saquets que hem patit. I els valencians i valencianes no tenim per què pagar ni una ni l'altra. La primera l'ha de pagar el govern de Rajoy. I la segona, els responsables de la ruïna que no són nosaltres, que els governants i dirigents que va nomenar el Partit Popular. Un exemple. Estem coneixent aquests dies informacions de com alguns es van prenar la butxaca amb la Fórmula 1. Eixa Fórmula 1, que no ens anava a costar ni un euro als valencians i als valencianes, que ens anava a eixir de bades, però que en realitat el que s'ha demostrat és que alguns es van eixir de bades a alguns actes electorals, perquè es van finançar de manera legal segons els sumaris. Mire, senyor president, així tinc els contractes de Valmor. Sí, en esta carpeta. L'empresa que varen contractar, que van comprar molts valencians, i amb els seus contractes a l'empresa temàtica, l'empresa controlada per Benavent i que recaptava suposadament per al Partit Popular. Per 9 dies de gran premi de Fórmula 1 van facturar una quantitat de 2,5 milions d'euros, bona part d'ells en contractes de càtering. I si analitzem el contracte, hi ha coses molt curioses. Sap quant se va pagar per cada comensal de la zona élite? 125 euros per comensal. Sap quan se pagava per al pícnic de personal, la gent que treballava en la Fórmula 1? 1,50 € per comensal. Senyor president, en la Fórmula 1 s'ho caben molt. S'ho caben els rics, s'ho caben el partit i els seus amics. S'ho caben tots, menys els valencians i les valencianes. Nosaltres a pagar la festa, mentre ens donaven entrepans de xòpet a 1,50 €. I per això varen dir prou. Els valencians no volem pagar més festes i els valencians volem un finançament just. Volem per això fer el mateix que vam fer amb el govern de Rajoy, el mateix que vam fer en aquesta terra, fer fora el govern del Partit Popular. Volem, necessitem, mereixem un govern d'Espanya que ens respecte. Senyor president, quina valoració fa el Consell del nou insult de Rajoy als valencians i les valencianes? Moltes gràcies.
Moltes gràcies, senyor Ferri.